casa? ¿Por qué le he reunido aquí a hoy? Para haber suspens bastantes materias. ¿Bastantes? Has suspens 6 asignaturas. ¡6! 6 es una deshonra para el nuestro colegio. Com bé sap, jo sóc el teu professor de literatura català. I doncs, els teus deures d'estiu seran llegir-te aquest llibre i doncs, en aquesta llibreta, escriure nom dels personatges, edat, informació en general, una descripció de 3 línies cada personatge i informació i història de la trama del llibre. Ho has entès? Sí. Doncs aquí et deixo el llibre, la llibreta i el boli, amb el qual podrà fer la seva tasca d'estiu. I quan s'ho tindrà? Ho tindrà que portar la primera setmana de col·legi del curs que ve. Gràcies per preguntar. Sí.